Us donem la benvinguda al Departament de Filologia Catalana de la Universitat d'Alacant. Som un departament jove i dinàmic i treballem més de 60 professores i professors amb el suport del personal d'administració. Fem classe a vora 3.000 alumnes, el 15% del total de l'alumnat de la universitat. Som un departament jove, però amb una llarga tradició en aquesta universitat. Som un departament pròxim que cuidem el nostre alumnat, impartint docència en diversos graus de filologia, com ara el de català mateix, i també els d'anglesa, francesa i àrab. Així mateix fem classe en els graus d'Humanitats, Traducció i Interpretació i Educació. A tot el nostre alumnat li oferim un tracte proper i una atenció individualitzada. Ens preocupem per la seva formació i els ajudem a superar amb èxit les assignatures. D'altra banda, volem que estudien i que alhora ho passen bé, i per això organitzem viatges culturals, excursions i lead-ups, entre altres coses. Som un departament dinàmic i creatiu. El nostre alumnat se'n pot anar a estudiar a l'estranger amb una beca Erasmus en ciutats europees tan importants com Roma, Londres, Nàpols, París i moltes altres ciutats de països com Alemanya, el Regne Unit, Itàlia, la República Txeca. Tenim un alumnat participatiu que fa un programa a la ràdio de la Universitat d'Alacant titulat Notes al marge. També va als instituts de la província a fer xerrades sobre els estudis en valencià que ofereix la Universitat d'Alacant i finalment edita la revista Capicua. El departament també està present en les xarxes socials per estar més a prop de la societat a través de Facebook, Twitter i Instagram. Som un departament innovador i capdavanter en investigació. Publiquem la col·lecció de llibres Biblioteca de Filologia Catalana Rafael Alemany i la revista Ítaca d'Estudis i Investigació. També col·laborem a l'Institut Interuniversitari de Filologia Valenciana. Desenvolupem la nostra investigació a través dels grups d'investigació, els projectes i les revistes indexades. En resum, oferim al nostre alumnat una formació actualitzada, capaç d'afrontar els reptes del futur, com són la capacitat crítica, la formació humanística, la interdisciplinarietat i les noves tecnologies.